Tu me dois faire l'autre. Oh oh! Don Mateu! Com'è la situació? D'acord, vas tu o jo? Vols que vagi de primer? Sí que fa ràpid, tio! Hòstia, que ara que estic aquí s'ha pensat que no fos d'ell tot. Uf, aquesta m'ha vingut de sorpresa. What the fuck is this? Ueba! Ai, vaya planassos! Thank you.
Voy a planasso. Venga. Cony! Eu de um momento que não frenava, tio! Ah, shit! Aquests ossals amb plans no m'acaben de molar. Oh! M'ha fotut a la tita! Ai! De sorpresa. Oh! La meva bici m'ho diarà. Ah, sí, ho has vist. Increïble. Increïble. Molt guapo. M'he deixat els ous al cillent, tio. I aquell? I fet així me fa el cillent. I ves la passada i fas, hòstia. Oh, oh.